La Tèxtil Race s'ha convertit en el punt de trobada i assaig del projecte Pobles en Dansa, un projecte itinerant que ja es va realitzar a l'Alt Penedès i a Osona i que acaba d'arribar al Vallès Oriental. Aquí pretén agermanar ballarins amateurs de Canovelles, La Garriga i Cardedeu i de moment l'acollida ha estat aquesta. Just estem començant ara, ja ho veurem, en principi sempre aquests projectes, també per la meva experiència en els altres jocs, porten un temps de fraguar-se, diria en castellà, en català, no sé com es diu, però molt bé, la gent és estupenda, tothom està ajudant molt, com per l'altre costat no hi va ser menys, no? O sigui que tot va bé. Dijous es va fer un taller dins del marc del projecte on els participants es deixaven anar i descobrien en el seu cos tècniques i moviments diversos. Es jugava amb les expressions, amb les dinàmiques en parella i amb gests senzills que, realitzats amb perseverança, aconsegueixen dotar-nos de més agilitat i domini del cos. Aquesta iniciativa pretén aportar experiències noves als participants, adaptant-se a cada localitat i a la identitat d'aquesta. De moment, el Vallès també compta amb la col·laboració de l'Associació d'Artistes Performatius, As d'Arts, i el projecte funciona.